Hola colla, benvinguts a una setmana més d'experiments. Comencem aquesta setmana unificant tots els experiments de l'escola, tots farem el mateix. Mireu, aquí tenim un líquid, ho veieu? Aigua. Això és un fluid, és una cosa, un material que flueix, però no tots els líquids són iguals i n'hi ha que són superespecials. Avui prepararem un que és increïble. Mireu, la majoria dels fluids són newtonians, és a dir, que es comporten de la mateixa manera. Però hi ha fluids que no són newtonians, no obeeixen les lleis de Newton. Agafeu maicena, aigua i ja el tenim fet, el veieu? Però les seves propietats són increïbles. El primer que fareu, després d'haver amassat bé l'aigua i la maicena, serà comprovar que efectivament teniu una massa com si fos d'un pastís. Veieu? Com si haguéssiu fet un pastís. Molt viscosa i podeu posar la mà a dintre tranquil·lament com a qualsevol massa d'aquesta manera. És un fluid normal i corrent, flueix, llisca. Però què passa si dono cops? Us n'adoneu? Es torna sòlid i un cop de puny. No hi ha res a fer. Com més fort piqueu, més fort es torna la massa. Però us recordo, és un fluid, flueix. Anem a intentar agafar-ne una mica i farem com si fos una bola. Heu d'entrar a poc, si no, no entrareu. Veieu? I puc fer una bola massissa, seca, però quan pari de fer força, es desfà. És divertidíssim. Anem a fer proves. Mireu més a prop. Quan hi dono cops, res. I quan vaig a poc, puc entrar a dintre del líquid. Ho veieu? Passem de l'estat sòlid a l'estat líquid en funció de la força que hi posem. Veieu? Ni amb un martell es pot passar. Anem a fer al carrer això. Aboquem a la nostra solució el fluid, que és aigua i maicena, aigua i moresc, i donem cops de martell. O fins i tot hi podem caminar per sobre, no passa res. Però si ens hi posem a sobre quiets, ens enfonsarem a poc. I bé, jo ho deixo aquí, us deixo amb unes imatges de l'Hormiguero, on ho van fer amb un recipient grandiós i ells podrien passar per sobre caminant sense enfonsar-se, però si s'aturaven, llavors sí que s'enfonsava. Mireu-lo, que és molt divertit, i si em voleu fer un vídeo me'l passeu a lluís@amoncau.org. Vale? Adéu! Hay un tío que se llama Juan Herrera y que hace unos vídeos muy raros.